fa 40 anys als Alfacs es va ocasionar un gran accident de trànsit i van morir més de 200 persones i per commemorar-ho i fer honor a les víctimes des del moviment veïnal per la gratuïtat de l'AP7, el tall número 200 de la Nacional 340 l'han fet al lloc on va ocórrer la tragèdia, just davant del càmping dels Alfacs. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia. És dijous 12 de juliol. Avui, a més d'aquest tema, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. Per primer cop a Catalunya i la resta de l'Estat es confirma la reproducció de la granota toro. Ara s'estudia des del Parc Natural del Delta com eliminar la presència d'aquest amfibi. Novament, episodis de robatoris a la comarca dels Ports. En aquesta ocasió, els fets han ocorregut al polígon industrial Les Casetes de Morella. Han robat material d'obra. Es continua treballant per erradicar el mosquit tigre. Al Delta de l'Ebre s'han augmentat els tractaments a l'estiu, sobretot per la gran afluència de turistes que freqüenten la zona. Benassal comptarà a partir del setembre del 2019 amb institut propi. Fins ara, els joves estudiants havien de desplaçar-se per realitzar aquesta formació. Generalitat i Diputació han posat fi al problema. El moviment veïnal per la gratuïtat de l'AP7 va deixar de banda les seves reivindicacions en el seu tall de carretera número 200. El motiu? El 40è aniversari de l'accident dels Alfacs, on van morir 215 persones en l'explosió d'un camió sobrecarregat de propilè. Un centenar de persones van tallar l'antiga Nacional just davant del càmping per participar de l'homenatge dedicat a les víctimes i a les persones que van ajudar-les durant aquella tragèdia. Un minut de silenci i el cant dels ocells va donar l'inici a un tall de carretera atípic de la plataforma Prou AP7 gratuïta ja. Era el número 200 i es va fer coincidir amb el 40è aniversari del tràgic accident dels Alfacs. Un centenar de veïns i campistes van participar en l'homenatge a les 215 víctimes mortals de l'explosió del camió de propilè. Des del mateix lloc de l'accident, molts d'ells encara recorden els moments posteriors. Vaig agafar el cotxe. Corrent, vaig vindre aquí i vaig trobar en tot el lligall que he fet. Vaig trobar-me en tot això, un camió en ple de tabuts. Estava entrant gent sofrimada i em vaig quedar fora i ja no vaig entrar. Diu, no entres, perquè ja no queda res i aquí no farà més que nosa ara. Durant l'acte s'ha reconegut la feina de l'equip de metges i infermers de l'Hospital de Tortosa, dels bombers i policies, així com dels periodistes que van cobrir la notícia, els veïns de la zona i els propietaris del càmping Alfacs. Tot i el baix to reivindicatiu, no es va deixar passar l'ocasió per alertar que la carretera nacional 340 continua sent un perill al seu pas per l'Ebre. També voldria felicitar i encoratjar molt a les moltíssimes mares, i d'aquí ho dic, les moltíssimes mares i pares que estan patint dia a dia perquè tenen els seus fills, que un segon els ho canvia la vida. Este perill que hi ha en una carretera, este perill que hi ha, estan de vacances, un segon que canvia una vida, està present en tots els familiars. I qui té fills, sense dubte, és qui més ho patix. La plataforma reprèn els talls de carretera, el número 201, la propera setmana a l'Ametlla de Mar. Confirmada la reproducció per primer cop a Catalunya i l'Estat espanyol de la granota toro, considerada una de les 100 espècies invasores més nocives del món. Després de detectar capgrossos fa uns dies en una llacuna del Delta de l'Ebre, el Parc Natural ha activat el protocol per confirmar la presència d'aquest amfibi i intentar erradicar-lo per gran risc que pot suposar pel medi natural i altres espècies. Originària d'Amèrica del Nord, pot arribar a pesar un quilo. El color varia de cafè a diferents tons de verd i amb taques negres al dors. Es caracteritza per emetre un so que recorda als bous. Així s'identifica la granota toro, una de les 100 espècies invasores més perilloses del món. Després de localitzar-ne exemplars puntuals fa anys, s'ha constatat la seva reproducció per primer cop a l'Estat espanyol. Fa uns dies es van localitzar capgrossos en una llacuna del Delta de l'Ebre. Des que es va detectar, el que s'ha fet és fer mostrejos intensius a tota la zona per a determinar l'abast de la presència d'aquesta espècie. I el que s'està fent és captures en nanses dins a la llacuna
para intentar eliminar capgrossos i veure les dimensions de la situació. De moment s'han capturat 400 capgrossos, tot i que també s'han sentit adults. Per això la Generalitat està ultimant un protocol d'actuació urgent davant el risc que suposa pel medi natural i altres espècies, com la mateixa granota autòctona. És un altre impacte afegit a totes les espècies invasores que tenim aquí al Delta. Segurament a nivell d'amfibis, rèptils i sobretot la granota autòctona pot causar greus danys. La hipòtesi més probable és l'alliberament per part de particulars. Des del Parc Natural alerten del perill que suposen aquestes pràctiques. La veritat és que no som conscients de l'importància que té saber el que tens a casa a nivell d'espècies exòtiques. Vull dir, el risc que té tindre-les i sobretot alliberar-les al medi natural. La granota toro figura al catàleg espanyol d'espècies exòtiques invasores i al llistat del reglament del Parlament i el Consell Europeu. La pedra ha descarregat amb força a la comarca dels Ports. Les fortes tronades van començar durant les primeres hores de la vesprada, allargant-se fins la nit d'ahir dimecres. En alguns moments més intenses i en d'altres menys, però suficients per generar destrosses a cultius, vehicles i carrers. S'han acumulat a Morella 46,4 litres per metre quadrat, a Vilafranca 41,7 i a Portell, Forcall o Cintorres vora 30 litres per metre quadrat. Les previsions apunten que per avui dijous també hi ha possibilitat de tronades i que divendres ja tornaria a l'estabilitat amb sol i pujada de temperatures. Fa uns dies els parlàvem d'una onada de robatoris a Cintorres i ara ens toca parlar de nous furts a Morella. Concretament, els lladres han entrat a diverses naus del polígon industrial per endur-se material d'obra. El procediment de l'incident pareix que ha estat el mateix que la setmana passada, carregant tot el material robat a cotxes també agafats propers a la zona. Novament, robatoris a la comarca dels Ports. Durant la matinada de dimarts a dimecres, s'han produït diferents robatoris al polígon industrial Les Casetes de Morella. José Escuín és un dels afectats pel furt i a la seva furgoneta només li ha quedat un pic, una pala i una lleona. Els lladres van trencar diferents portes per entrar i poder robar-li principalment material elèctric i de coure. En ferramentes elèctriques, que són les que valen diners i deuen tindre eixida, perquè pareix que ho hagin robat un poc per perdido. Màquines de soldar, taladros, compressors... Les càmeres de seguretat del polígon van poder gravar el pas de diferents vehicles que ara està estudiant la Guàrdia Civil i els cossos de seguretat que han investigat la zona. Va acudir la Guàrdia Civil i la policia judicial, van agarrar les proves que van creure pertinyents i no hi ha que esperar res, pues, perquè és molt difícil o quasi impossible que te tornen el que t'han robat, que és el que a tu t'interessa. L'únic que si els pillen i no li passa a més gent, pues, sempre és una avantatge. Per no ser descoberts pel lladrar dels gossos, van deixar-los sols pel polígon mentre realitzaven el robatori. Més tard, es desplaçaven fins a una zona allunyada de Morella, on van descartar el material que no els interessava. La falta de civisme serà el motiu principal pel qual Móra d'Ebre instal·larà càmeres de seguretat a tot el municipi. Ho farà de forma que pugui controlar els espais més vulnerables i també pugui regular l'entrada i la sortida de vehicles per identificar-ne matrícules en cas de robatoris. Móra d'Ebre està estudiant instal·lar càmeres de seguretat a tot el municipi. Ho vol fer després de no poder combatre els actes vandàlics que pateix sovint la capital de la Ribera d'Ebre. De moment s'estan estudiant els costos que això suposaria per l'Ajuntament, però la instal·lació, un cop es determini la fórmula, seria immediata. Aquestes càmeres, però, no tan sols permetrien controlar el vandalisme. Com és el fet doncs, de la pràctica habitual del botelló, o de situacions en què hi ha gent doncs, que a hores intempestives s'instal·la en un parc infantil i el desmantella. Bé, totes aquestes qüestions són qüestions que acaben costant molts diners i que són de difícil persecució. Per tant, hem decidit això, perquè entenem que el fet que hi hagi càmeres acabarà evidenciant quines són les conductes i qui són els que produeixen aquestes conductes. D'aquest conjunt de càmeres hi haurà quatre que van instal·lades a les entrades del municipi amb un software especial que el que fa és llegir les matrícules dels vehicles. També tindrem la certesa doncs, de que si hi ha algun cotxe en busca de captura, si hi ha algun vehicle que circula sense assegurança, si hi ha aquest tipus de qüestions, tot això s'ha detectat per la màquina i es podrà posar en coneixement dels Mossos perquè s'actuï en celeritat. Igual que si es produeix un robatori o es produeix una situació determinada, podrem descifrar entre horaris quins vehicles han entrat a Móra d'Ebre o quins vehicles han sortit a Móra d'Ebre, per tant intentarem d'aquesta manera
ho he acotat molt més les possibilitats d'averiguar qui ha estat o qui ha deixat d'estar. De moment s'estan estudiant dues possibilitats. La primera seria la compra directa i la segona un renting que permetria el canvi de les càmeres segons vagi evolucionant la tecnologia. Amb l'arribada de turistes al Delta de l'Ebre, el Copate intensifica els tractaments per combatre les plagues de mosquit. Tot i que n'hi continua havent, el consistori treballa per reduir-ne la quantitat i freqüenta més l'escampada del producte per erradicar el problema quan arriba l'estiu i amb això arriben els turistes que visiten el territori. Les pujades i les baixades de mar són un dels motius que fan que hi hagi més larves que puguin convertir-se en mosquits i s'escampin pel Delta de l'Ebre. La calor també contribueix a la proliferació d'aquest insecte. Per combatre la quantitat, tot i que no erradicar-la perquè pràcticament és impossible, el Copate està intensificant els tractaments aquest estiu. La nostra tasca és intentar disminuir aquesta quantitat de mosquits. És una tasca que sembla molt fàcil però porta molta feina per detrás. Fer aquesta tasca no és gens fàcil. Moltes vegades ens quedem amb la imatge de l'avioneta que llança el producte. Però què hi ha al darrere? Hi ha tota una sèrie de primer buscar on s'estan criant aquests mosquits, perquè el mosquit, que quan el veiem volar, ja és un adult, ja pica, però la nostra tasca consisteix en detectar quan aquest mosquit, abans de que sigui un adult, quan és una larva que viu a l'aigua, és un insecte aquàtic. Hem de buscar on s'estan criant aquests insectes, aquests mosquits, i intentar realitzar els tractaments que siguin pertinents per a poder disminuir aquesta població. Què passaria si el Copate no fes tota aquesta cadena? Bueno, pues tindríem molts més mosquits al Delta de l'Ebre. Sembla a vegades mos queixem dels mosquits que mos piquen, però no tenim en compte els mosquits que s'han eliminat dins de la tasca que fem nosaltres. I clar, això és difícil de comprendre a vegades. Durant aquest estiu hi ha tractaments que estan programats, com el que es fa damunt dels camps d'arròs, però d'altres que depenen més de qüestions naturals. Es decideixen d'un dia per l'altre i l'avioneta s'activa en menys de 48 hores. Aquest dimecres es va celebrar el Dia de la Justícia Gratuïta, una jornada en què els col·legis d'advocats de tot l'Estat volen donar a conèixer als ciutadans el servei d'assistència legal gratuïta que tenen tots els detinguts. A les Terres de l'Ebre hi ha més de 180 advocats que dediquen temps al torn d'ofici. Això són 6 diaris a les partides judicials de Tortosa, Amposta i Gandesa. El Col·legi d'Advocats i Advocades de Tortosa ha obert les seves portes en motiu del Dia Mundial de la Justícia Gratuïta. Es tracta del dret a tenir un advocat d'ofici en cas que no es puguin acreditar suficients ingressos com per pagar-se'n un. Durant l'any 2017, a les Terres de l'Ebre, els advocats d'ofici van atendre 7.000 expedients, dels quals 243 relacionats amb la violència de gènere. La víctima, quan denuncia, no té per què portar lletrat. Però nosaltres donem aquest servei perquè entenem que és molt important que la víctima porti lletrat, perquè si no porta lletrat, se poden escapar amb els mateixos en la seva declaració. Per tant, quan la víctima arriba a les dependències policials, nosaltres recomanem que vagi assistida a advocat. Tingui capacitat d'anar a l'ofici o no, perquè d'entrada nosaltres li posarem igual l'advocat, encara que no reunisca els requisits, per solvència no reunisca els requisits per ser d'ofici, nosaltres l'advocat li posarem igual. La justícia gratuïta es pot requerir en cas d'estar detingut o per qualsevol altre litigi, com un divorci o una herència. El Col·legi d'Advocats de Tortosa ofereix, a més, aquest servei en col·laboració amb ONGs per a persones amb pocs recursos o sense papers. A les Terres de l'Ebre hi ha 183 advocats que fan aquest servei voluntàriament als jutjats de Tortosa, Amposta i Gandesa, de forma que a diari hi ha 6 lletrats disponibles. La localitat de Benassal comptarà a partir del curs 2019-2020 d'un institut propi. La localitat compta amb una secció d'educació secundària depenent de l'IES Alfonso XIII de Vall d'Alba i gràcies a l'acord entre la Diputació de Castelló i la Generalitat Valenciana s'ha aconseguit fer un pas més endavant per a que siga una realitat els estudis de batxillerat al municipi. Els joves de Benassal i de localitats properes estan d'enhorabona. Per al curs 2019-2020 ja no s'hauran de desplaçar per tal d'anar a l'institut. Les instal·lacions amb les que compta el municipi seran usades també per a estudis de batxillerat, ja que es constituiran com a institut independent. Érem tots conscients que la situació que estàvem vivint no era una situació sostenible. Avui en dia hi ha xiquets que estan 3 hores i mitja damunt d'un autobús al cap del dia per arribar a un centre de batxillerat i com hem pogut avui contemplar, tenim unes instal·lacions en aquest centre que ben bé podien admetre aquesta implantació del batxillerat.
batxillerat. De moment s'oferiran els estudis de batxillerat, però també es contempla l'opció de poder fer cicles de formació professional. L'objectiu és poder dotar de més possibilitats d'ensenyament als joves de la zona. Iniciem els tràmits perquè l'institut sigui un institut independent, és a dir, que sigui realment un institut i no una secció, i això ens facilitarà que de cara al curs de 9-20 puguem tindre també un batxillerat a l'Institut de Benassal, ampliant l'oferta al conjunt de la comarca i ajudant a que cada dia més serveis i més benestar estigui present també a les comarques d'interior. Una manera més de lluitar contra el despoblament i fixar població jove a la zona, donant-los més oportunitats educatives, laborals i de futur. La carretera de la Mata a Olocau fa 3 anys que està pressupostada a la Diputació de Castelló, però encara continua plena de clots i forats que dificulten el pas i la fan ser una carretera gairebé intransitable. Santi Pérez, diputat provincial i encarregat de l'oposició a la Comissió d'Infraestructures i Carreteres, ha tornat a posar sobre la taula la problemàtica de la carretera CB120, que a més fa d'unió de les províncies de Terol i Castelló. Clots tapats any rere any, asfalt en mal estat i una carretera que segueix igual d'irregular que fa dècades. Així és com es troba a dia d'avui la carretera de la Mata a Olocau. La Diputació de Castelló està a l'espera dels informes d'expropiacions i de via pecuària i des del grup socialista demanen més celeritat en les gestions. Creiem que en una correcta planificació, des de fa 3 anys que està aquesta carretera, com dia en els diferents pressupostos de la Diputació, totes aquestes coses haurien hagut d'estar resoltes abans, no? Més quan enguany havia pressupostat també la quantitat exacta per a fer tota l'obra. Ara fa pocs mesos també va haver una modificació pressupostària, perquè sabeu que durant l'any és impossible acabar la carretera i s'ha traslladat diners d'aquesta partida pressupostària per a l'any que ve. Sota les exigències del diputat Santi Pérez a la reunió de Comissió de Carreteres, Juan Bautista Juan, coordinador de l'àrea d'infraestructures de la Diputació, confirmava que s'espera poder començar al setembre amb la licitació de les obres. Pues bueno, sí que va dir el diputat que només tindré l'informe de vies pecuàries, se trauria licitació. Claro, contem que la licitació probablement se pugui anar a un mes, entre publicació i licitació a un mes i algo més. La resolució per a contractar una empresa pugui estar un mes més, en la qual, claro, fins després de l'estiu, setembre, octubre, molt difícilment se podria començar. De moment, la carretera continua en paràlisi total, tot i estar les actuacions pressupostades a la Diputació des del novembre del 2017. El monument franquista de Tortosa té els dies comptats. El govern de la Generalitat de Catalunya impulsarà una nova llei de memòria històrica que contemplarà la retirada de tota la simbologia franquista que hi ha a Catalunya, molt en especial el monument a la Batalla de l'Ebre que hi ha enmig del riu. L'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, ja ha dit que l'Ajuntament donarà compliment a la nova normativa, malgrat que en la consulta del 2016 va guanyar l'opció de reinterpretar-lo. L'Ajuntament de Deltebre ha presentat als sectors socials i econòmics del poble el nou Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, que va ser aprovat inicialment pel ple el dimarts passat. Ho han fet acompanyats del director general d'Hàbitat Urbà i Territori. El POUM ha estat redactat pels tècnics del Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat. L'Ajuntament de Deltebre vam demanar oficialment al Departament de Territori i Sostenibilitat la possibilitat de fer la Generalitat un planejament urbanístic, i per la singularitat i l'excepcionalitat que representa a nivell d'ordenació urbanística el municipi de Deltebre, en una dispersió, en un desordre, en una necessitat flagrant de preservació de lo que és l'àmbit sostenible del municipi dintre d'unes mesures de protecció importants. El nou planejament urbanístic projecta, pels propers 25 anys, una ciutat jardí, respectuosa amb el medi del Taic, d'alçades baixes i poca densitat. Permetrà desenvolupar algunes zones del municipi econòmica i turísticament, i sobretot aposta per solucionar el que ha estat una de les principals reclamacions dels veïns, poder construir en una finca que ha quedat repartida en herència. Realment és un bon exemple, és un excel·lent exemple de com es pot combinar, com es pot compatibilitzar la sostenibilitat, la sostenibilitat ambiental, la sostenibilitat urbana, amb, diguéssim, amb produir activitat econòmica i en definitiva, l'apropant-se al dret al ciutat, al dret al poble, no?
A partir de la propera setmana es faran presentacions públiques als barris de Deltebre. També s'obrirà una oficina a la biblioteca per atendre dubtes i recollir suggeriments dels veïns. La Conselleria d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori de la Generalitat Valenciana ha tret diferents línies d'ajudes per als habitatges. Una d'aquestes se centra en la reducció del preu del lloguer d'habitatges habituals, que per als joves pot arribar fins al 50%, i unes altres línies fan referència a millores i obres als habitatges. Totes les sol·licituds s'han de fer abans del 6 d'agost. Unes altres convocatòries d'ajudes que han existit, sobretot per lo que és, hi ha dues línies, una de conservació i millora d'edificis, en les que s'inclouen pues, accions de conservació de l'estructura i també de lo que és la incorporació d'ascensors o la renovació dels ascensors en els edificis. I després també hi ha una altra línia que és de millora de l'eficiència tèrmica de les vivendes i també de millora o instal·lació de sistemes de calefacció o de refrigeració. Després que el ple de Deltebre hagi donat el primer vistiplau al nou planejament urbanístic, ara l'Ajuntament el vol donar a conèixer a la ciutadania. Aquest dimecres es va fer la primera sessió informativa als veïns en la que va participar el secretari general d'Hàbitat Urbà. El Departament de Territori i Sostenibilitat ha redactat el POUM de Deltebre davant la complexitat de trama urbana del municipi. L'Ajuntament de Deltebre ha presentat als sectors socials i econòmics del poble el nou pla d'ordenació urbanística municipal, que va ser aprovat inicialment pel ple el dimarts passat. Ho han fet acompanyats del director general d'Hàbitat Urbà i Territori. El POUM ha estat redactat pels tècnics del Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat. L'Ajuntament de Deltebre vam demanar oficialment al Departament de Territori i Sostenibilitat la possibilitat de fer la Generalitat un planejament urbanístic i per la singularitat i l'excepcionalitat que representa a nivell d'ordenació urbanística el municipi de Deltebre en una dispersió, en un desordre, en una necessitat flagrant de preservació de lo que és l'àmbit sostenible del municipi dintre d'unes mesures de protecció importants. El nou planejament urbanístic projecta pels propers 25 anys una ciutat jardí respectuosa amb el medi del Taic, d'alçades baixes i poca densitat. Permetrà desenvolupar algunes zones del municipi econòmica i turísticament i, sobretot, aposta per solucionar el que ha estat una de les principals reclamacions dels veïns, poder construir en una finca que ha quedat repartida en herència. Realment és un bon exemple, és un excel·lent exemple de com es pot combinar, com es pot compatibilitzar la sostenibilitat ambiental, la sostenibilitat urbana, amb, diguéssim, amb produir activitat econòmica i en definitiva, l'apropant-se al dret a la ciutat, al dret al poble. No? A partir de la propera setmana es faran presentacions públiques als barris de Deltebre. També s'obrirà una oficina a la biblioteca per atendre dubtes i recollir suggeriments dels veïns. Impuls europeu al projecte de recuperació de la façana fluvial d'Amposta. L'Ajuntament ha rebut una subvenció de més de 115.000 euros dels ajuts GALP, el grup d'acció local de pesca del Fons Europeu Marítim i de la Pesca, per regenerar el tram entre el Poador i el segon fossat del Castell, amb una inversió prevista de 160.000 euros. La previsió és començar la intervenció al setembre. S'allargarà uns 4 mesos i inclou la neteja i l'erradicació de la vegetació al tram de la façana fluvial entre el Poador i el segon fossat del Castell. També l'eliminació o substitució d'elements constructius discordants, com desguassos o balcons amb un estat precari, així com la reparació de diferents elements arquitectònics. Dels 160.000 euros que costa l'obra, el Fons Europeu Marítim i de Pesca en subvencionarà 115.000. Estem parlant en aquest cas, una actuació ja a tota la façana, és a dir, no és un element concret, sinó que actuem a tota la façana i actuem en la neteja de les cases i de la vegetació que donen al riu, majoritàriament cases particulars, per tant, hem tingut que arribar a acords amb els veïns, s'han signat convenis en els quals se'ns permet accedir a aquestes façanes per a netejar-les. L'actuació principal, però, serà la restauració de la façana de l'edifici històric situat sobre l'hipotètica cova i ruïnes de Santa Susana, així com les restes arqueològiques de l'entorn. També en la finca del número 12 del carrer Victòria, construït sobre un possible baluard de les guerres carlines. En una nova fase que optarà a rebre la subvenció total de l'anomenat 1,5% cultural, es vol intervenir el castell. Per potenciar la façana fluvial com a atractiu turístic, en un futur l'Ajuntament vol impulsar visites guiades.
Amposta torna a acollir aquesta setmana un taller internacional de dansa. La nova edició del Dansa Amposta ha atret ballarins de diferents punts del territori que busquen millorar la tècnica i guanyar experiència escènica amb la col·laboració de mestres i coreògrafs reconeguts internacionalment, com Atila Erganzi, Joshua Cienfuegos, Carlos Miró i Cristina Porres, de la mà de l'escola de dansa Jacqueline Biosca, i després d'una setmana intensiva de classes, el resultat es podrà veure aquest dissabte a la Lira Ampostina a partir de 8:45 del vespre. La part educativa, que serà del 9 al 13, vull dir, on venen diferents coreògrafs i mestres nacionals i internacionals, i farem tota la part educativa de formació de l'alumnat. Llavors, és la segona part, la part cultural, que és el gran espectacle que oferirem el dissabte. Vindran diferents companyies, venen de Barcelona, de València, de Madrid, de Budapest, vull dir, gent, una gran gala. A l'Equador de les Festes Majors de Jesús se celebra una de les nits més esperades de l'any, la Paella Monumental. La pluja va protagonitzar la festa, però no va impedir que milers de persones poguessin menjar la Paella Monumental. Els carrers de Jesús es van vestir igualment amb taules i cadires i, tot i que no hi havia les 4.000 persones esperades, els ciutadans van poder gaudir de les racions de paella amb la companyia del seu paraigua i majoritàriament des de garatges particulars. El Club Trial Matarranya, amb l'arribada del juliol, organitza des de fa anys el campus Bike Trial de Vall de Roures, una escola d'entrenament de trial en modalitat bicicleta pels més joves. Dos dies per setmana, els membres més joves del club i que competeixen en l'àmbit nacional són els encarregats, aquesta vegada, d'ensenyar als xiquets i interessats en aquest esport totes les habilitats i piruetes que poden fer amb la bicicleta. Un descampat al costat del castell de Vall de Roures, ple de pedres, grans palets i estructures de formigó, conformen l'espai d'entrenament dels corredors de trial. Este mes de juliol són les bicicletes en molta suspensió i dirigides per xiquets minuts i grans els que s'entrenen en aquest esport de la mà de tres membres del Club Trial Matarranya. Un mes de campus Bike Trial per crear cantera en aquest esport i seguir mantenint este club viu i en actiu. Ens vam ficar d'acord entre diversos pilots d'aquí del club. Hem muntat un curset per a xavals i demés, crear un poc de cantera, ja que pues, antes hi havia molts corredors i demés i s'ha anat perdent, i bueno, volem que xavals i demés mos seguisquen els passos a altres i a poc a veure si hi ha alguna promesa i mos segueix. Són 16 els xiquets que formen part d'este campus on alguns promen per primera vegada este esport i altres són assidus d'este campus Bike Trial. Hi ha alguns que ja havien fet trial i es veus que van fent cosetes. Després pues, tenim els xavals més menuts, que estan pues, en torn als 5 anys, això, que es va costant un poc encara, però no, hi ha algun que ja va fent els seus passitos i podrà arribar lluny. Un campus Bike Trial que per primera vegada està dirigit pels més joves corredors del Club Trial Matarranya. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dijous 12 de juliol. Que tinguin una molt bona nit.